lluiten contra gran rebel, per l'Espasarui i l'arcàngel Sant Miquel. Una lluita manifesta contra gran poder de Déu, guanyarà sempre la festa el patró Sant Bartomeu. Milers i milers d'anys, la maldat amb tu s'aferra, i fas contra Déu la guerra, renegant d'ell i fent danys. Però que tinguis percebut i que lluiti contra Déu, per Déu serà combatut el patró Sant Bartomeu. Entre flames i cadenes, sotmès al foc etern, serà sempre lloc de penes la foguera de l'infern. Companys meus presents aquí, juro com a capità que contra el poder diví la guerra sempre hi haurà. Ja que tinc la lluita oberta, vull combatre amb ardiment. I si tots vivim alerta, vencerem l'omnipotent. No t'espantis, Llucifer, que seré tot nord i guia, i coratjosa lluitaré en temable companyia. Vora teu la diablesa, contra Déu combatirà. Tu sent amo i jo mestressa, el pecat triomfarà. Dona suprema i malvada, que combats el Déu etern, com a fúria vomitada i sortida de l'infern. Jo faré cada doctrina, tan perversa com dolenta, contra la meva divina, res no potència es presenta. Jo faré clar que els cristians em van llavors enganyar, que no caigui mai a tes mans, ni del teu capità. Del festival de cine me echan, es que me rompen los cristales. Esto es lo que alimentan todas tus falsas verdades. I és que tenim un regidor que és molt de donar la nota. S'assembla al Cid campeador, però en plan conquistador idiota. El nano d'extrema dreta treu llaços grocs pel carrer i escup una paradeta que tenia muntada l'ANC. A les banderes del seu balcó el 155 hi posa: «Xato, no saps com cridar l'atenció i tens una manera penosa. No et volem ni en pintura, no et volen ni el teu partit. La merda que va en marsura, així que tira't a l'aigua amb el parit». Calla, diable, i deixa'l fer, que les ànimes pertorbades me les enduc a l'infern per deixar-les ben cremades. Si te enajena la democracia, si no tienes empatía, si has caído en desgracia, tabarniano, tu alma es mía. Tinc vora de 40 anys i s'encara amb els meus papes i tinc vora de 40 anys i els preus dels habitacles m'han portat en desenganys. El lloguer d'una merda de pis que gairebé es cau a trossos. A la claven a preu de paradís, quin parell d'os més grossos. 200 euros a Campell, 1.200 a Vallpineda. Què es penseu que som el rei? No tenim tanta moneda, però encara anem més lluny. Turístics ho són quasi tots. I visc jo, d'octubre a juny, i a l'estiu us guiri si fot. No tenim gaires opcions per poder-me emancipar. O m'adopten els Borbons, o aviat hauré d'emigrar. No et queixis tant, rondinaire, que la plana en tens de nova. Que no arribes a pagar-la, doncs te'n vas a Vilanova. Si no, ribetans ens farem i a la platja vindrem a Sitges. Tot gràcies al nostre ajuntament que ens canvia per turistes.
Ja era hora, per fi va marxar, i no pas com un heroi. La Gürtel va sentenciar al titella d'en Rajoy. Després d'anys de corrupció, ja feia tot molta ferum. Però ojo, apareix la selecció, ja tenim cortina de fum. Normalment ho és Catalunya, aquest cop el balompié. La pàtria sempre s'allunya de tots els afers del PP. Yo como buen patriota me pongo pulsera y pañal pa ver a nuestra roja ganar otro gran mundial. Apa, tots cap a caseta, fent un ridícul espantós. Ells ja van fer la maleta. I tu, Mariano, aniràs al calabós? En Mariano no ha marxat, l'han fet fora. Però no t'enganyis pas, s'han passat la pilota. És una jugada d'escacs. Callen el poble i els artistes. No fos cas que vegin els borregos que la democràcia que tenim és franquista i que els xoriços mai van al talego. Esperàvem impacients l'enrajolat del passeig, i no tan sols no convenç, és que no pot ser més lleig. I si això no fora prou, les col·loquen que fot pena. La que no et trobes que es mou és torta de mena. Tenien pressa per acabar. La gay parell ja arribava, però les platges s'ho van menjar en ple inici de temporada. Sempre fan les coses tard. Per descomptat, malament. Lucifer, n'estic ben fart d'aquest nefast ajuntament. Llogar mà d'obra barata. Us ha sortit pas bé de preu. Figueret, parlant en plata, com és que sempre la cagueu? Batges, regidors, oposició, algú per aquí escoltant? Sempre us hem de tocar el crostó. Fer-ho com cal no costa tant. Amb el foc també fent retallades. Com sempre, el vostre interès és nul. Les carretilles valencianes us les podeu fotre pel cul. Miquelet, si vas a l'hort, porta figues, porta figues. Miquelet, si vas a l'hort, porta figues i un pebrot. La cançó popular valenciana, més d'un cop heu escoltat, però la versió sitgetana diu que a l'hort ens has portat. Mil denúncies ho avalen, el desastre que estem vivint. Tenim boscos que es talen i turisme de pèl en vint. Sorolls de nit no en vulguis més, l'urbanisme és de bombolla, porqueria d'oll pels carrers i tot mantes una colla. Ho veuria fins a un sec, que fas mutis por el foro. Aquí en terra deixo el gec i a mi no em pilla el toro. Deixes entre tanta merda la teva herència millor, al carrer de la Bassa Verda i la plaça del Pou Rodó. Doncs bon vent i Barcanova, Miquelet, si fots al camp. A la Dipo, a Vilanova, a la ONU o a Amsterdam. Allà on vagis et tindrem ben present al nostre cor. I no dubtis que resarem, perquè no tornis, per favor. Vull fer un vers per criticar la família dels Borbons, però veient com van els pals, pues s'hi entallen els collons. Si cremes fotos del rei,
visita pagada al jutjat. Si em passes pel forro la llei, sortiràs ben escaldat. I si se t'acudeix fer un dibuix de l'Atlètic i el rei al llit, mentre frega l'entrecús, jo estaria acollonit. 300 anys fa que ens aguantem, des de temps de Felip V. Ja és l'hora que utilitzem l'invent del senyor Guillotín. I si el rei vol corona, corona li donarem. Que vingui a Sitges una estona, que el coll l'afaitarem. Llibertat presos polítics. Calla, tros d'asa, que vols anar a la presó? Els borbons te'ls empasses, que és temps de repressió. Ho tenen molt ben muntat, són intocables, sense fortalesa. I encara hi ha desgraciats que defensen la realesa. Sitges ja ha començat. Allò de faig el que em rota. Total, ja acaba el mandat, tant és si foto la pota. Fent la puta i la ramoneta, amb cançonetes als jardins. I només passen per guixeta 2 guiris i 3 pixapins. Amb deliris de grandesa, munteu saraus i festivals. Fot-li gasto o despesa, no vindrà de 4 rals. Subvenció per a l'empresa. Sí, home, sí. La casa és gran. La picardia us justeja. Macos, feu per sota mà. Senyor batlle i regidora, ja cal que us ho feu mirar, que la caixa de Pandora costa poc de destapar. Per una subvenció regalada o perseguint el Candeler, amb els vots podeu comptar de Ciutadans i del PP. Per les vostres malifetes, el poble teniu content, esperant amb candeletes que plegueu de l'Ajuntament. Processó de Corpus d'enguany. Alguns diuen que no es va fer, però el cert, i no és cap engany, és que va ser uns dies després. El dimecres 6 de juny, entremig d'un fort aiguat, alguns van veure de lluny tot un poble desbordat, com si fossin els gegants vells, containers direcció fregata, i tot seguit darrere d'ells, els barrils de la barata, com si anessin de desfiles de l'Espalter fins a baix a mar. Què les passa a los barriles? Es volen canviar de bar? I tot seguit per la riera salen de caza con decisión la Liga y la Fera Foguera, el Pepe y el Pepón. El Pepe té plena la butxaca, no li cal sortir als versets. I tothom parlant de la barata i dels collons dels barrilets. Jo dels aiguats no ho domino, però de fogueres en sóc un expert. Igual que el nostre pregoner, Antelino, que quasi crema el doctor Robert. Lucifer, encara em pregunto, com collons li va passar? I és que té nassos l'assumpto, que res més recte no em pots trobar. Com si de sobte es tractés del rally París-Dakar. El rector va quedar del revés, enmig del Rafel Llopart.
des d'aleshores ençà, els diumenges quan fa missa, l'home es posa a pregonar la següent cantadissa. Pare nostre en el dia de Reis, sigui santificat el meu malson. Vingui a nosaltres si el cotxe no frena. Facis la vostra voluntat, així cap a aquella vorera rebel. El nostre ensurt. Prou de resar! Algun redeu. Rector! Ets un temerari! Però amb xarxa de seguretat, saps que passi el que passi, tens el paradís assegurat. Quan tinguis pulsió de mort i l'adrenalina a flor de pell, busca el risc en un esport on no puguis matar un vell. Hi havia una vegada un país imaginari on democràcia i esquilada eren sinònims al diccionari. Robatoris, corrupcions de tota mida i nivell, ajuntaments, diputacions i a l'Estat, quin desgavell. Violadors lliures pel carrer, cantants de rap a la presó. Era delicte ser home de bé o convocar una votació. I per greuge més innoble, hi manava un rei bufó, no pas escollit pel poble, sinó herència d'un dictador. Del nord-est, els habitants, a dalt, a la dreta del mapa, demanaven a déus i a sants, deixa merda com s'escapa. I no costa pas gens de creure que cansats de la indecència, de cornuts i paguen veure, cridessin independència. Diuen d'aquest estat que alguns n'hagueren de fugir i d'altres d'empresonats per atrevir-se a dir que sí. S'inventaren una justícia per la policia recolzada, per amagar tota la brutícia d'aquest gran país, Espanya. Súbdits meus molt estimat, veig lo molt que tots valeu. Per fer guerra a l'etern Déu i a l'infern dels condemnats. Per nosaltres és la glòria, timbalers! Toqueu victòria! Deixar-nos tots al moment. Ai, Llucifer d'insultar contra Déu omnipotent. Res no podrà demandar ni aquesta teva gent. No t'esperis, Llucifer, que jo sempre restaré per defensar el teu costat i farem brillar el pecat. Malgrat Lluit i Sant Miquel i si ell roman al cel, a l'infern és millor estar, perquè allí s'hi pot cantar i ballar la volanguera, la masurca i la vanera, entremig de flamarades, de fadrines i casades, que han passat alegre vida entre gent molt divertida i amb una gresca com cal, com el temps del carnaval. Presa mini malvada, que així em sembla la ruïna, contra la llei divina, va ajutant desenfrenada, fins al fons de les cavernes, més terribles a l'infern, sofriràs penes eternes i clamaràs al fogater. Mare meua del cel, que la festa que ve, nosaltres amb el Llucifer i nosaltres amb l'accés. El Ball de Diables de Sitges Colla Vella ha finalitzat en aquests moments el seu ball parlat, però encara falta per realitzar l'última encesa, que clou aquest acte sacramental. Enguany aquesta encesa la realitzaran persones que en un passat van ser diables d'aquesta colla i que tenen un altre nexe d'unió comú,
ser amics i companys del nostre estimat Ramon Soler. Tot el Ball de Diables de Sitges, Colla Vella, i aquests ex-diables, i molts més que no han pogut ser-hi, volem dedicar-te aquesta encesa. Ramon, va per tu, amic.